El públic entra al centre cultural, omplint-lo, sense saber ben bé què es trobarà a l'escenari. Imagino que serà una obra divertida, parlar una mica d'història sobre les parelles i tal. Sé que és com una història així de relacions entre persones i tal. S'apaguen els llums i s'acaba la intriga. Comença l'espectacle. Un sopar, 10 amics, 2 parelles i 6 solters. Aquesta és l'entrant de Dissex, història d'amor i un sopar. El plat fort, però, no és la trobada entre els amics, sinó les seves relacions passades, que donen ple sentit al present. Diàlegs còmics i situacions insòlites fan el delit d'un públic que acaba entregat als actors. Bueno, alguns d'ells ja els havia vist actuar. Molt bé, molt bé. M'ha agradat molt, a més fan papers molt diferents del que ells són en realitat i penso que els han fet molt bé, vull dir, m'ha agradat. Amb Dissex, història d'amor i un sopar, la companyia 10 de 10 Teatre suma un nou èxit que reforça el teatre amateur i anima una mica el sector que està tocat, però n'hi deu un tros enfonsat.